El poble. El poble és un vell tossut. És una noia que no té promès. És un petit comerciant amb descrèdit. És un parent amb qui van tenir fa molt de temps. El poble és una xafugosa tarda d'estiu. És un paperet damunt la sorra. És la pluja fina de novembre. El poble és 40 anys d'enfilar-se per les bastides. És el petit edifici del diumenge a la tarda. És el conjunt d'habitants, etc, etc. El poble és el meu esforç i el vostre esforç. És la meva veu i la vostra veu. És la meva petita mort i la vostra petita mort. El poble és el conjunt del nostre esforç i de la nostra veu i de la nostra petita mort. El poble ets tu i tu i tu i tota altra gent que no coneixes i els teus secrets i els secrets dels altres. El poble és tothom, el poble és ningú, el poble és tot, el principi i la fi, l'amor i l'odi, la veu i el silenci, la vida i la mort.